aquests moments el municipalisme entenem que és una peça clau en aquest procés, diguem, de ruptura amb l'estat espanyol i no pot estar deslligat, ni pot estar al marge, ni pot mantenir una actitud passiva, diguem, davant de tots els embats que l'estat espanyol està utilitzant i utilitzarà per atemorir a la població, per fer-nos fer passes enrere i per quedar-nos a casa. Els càrrecs electes, els ajuntaments, les institucions que tenim més a prop són les que poden donar exemple. És un àmbit institucional i al mateix temps doncs, està a peu de carrer. És aquesta vàlua, diguem, imprescindible, no?, perquè està justament al mig. Amb les municipalitzacions el que estem plantejant és que la gran quantitat de recursos que es dediquen als serveis públics siguin gestionats de forma directa. I, en definitiva, l'única cosa que ens cal és voluntat política i destinar-hi recursos a fer un pas de gestió privada a gestió pública que és possible, que és necessari i que tenim la pressa de fer-ho més aviat possible perquè ens ve l'amenaça de tots els tractats internacionals que el que van a fer és a privatitzar tots aquests espais. Vivimos en un modelo socioeconómico que atenta contra la vida humana y no humana y que en ese escenario se está agravando que las personas, que la mayoría social pueda sacar su vida adelante fundamentalmente porque las instituciones se están retirando. Lo que ocurre es que los hogares tienen que ser quienes respondan de alguna manera a hacerse cargo de la responsabilidad de la vida y dentro de los hogares están las mujeres. En última instancia, los recortes en el gasto público de las instituciones públicas son las mujeres quienes acaban siendo el colchón. Hay que poner en marcha una serie de políticas públicas de manera prioritaria, aquellas que responden a las urgencias y que hay que poner en marcha medidas que redistribuyan la riqueza y los beneficios sobre políticas que priorizan el crecimiento. Tenim molta experiència de quin no és el model policial que volem. Nosaltres entenem que el model policial també a nivell municipal ha d'anar enfront a defensar els drets humans, ha d'anar enfront a defensar els interessos de les classes populars. Per això pensem que cal desplegar una política de cohesió social, una política comunitària, que tingui la policia com a l'última eina a utilitzar i que per tant desplegui tota una sèrie de mesures en l'àmbit, per exemple, de l'urbanisme i del territori de l'equilibri dels espais, en l'àmbit de polítiques de gènere i igualtat, en l'àmbit del treball amb col·lectius més desafavorits, que faci que la policia treballi al servei de la comunitat i ajudi a resoldre els problemes i no pas els desplaci o els agreugi. No? En definitiva, aquí el que hi ha és una lluita de classes pel recurs públic, no? Que és les oligarquies de sempre, que sempre ho han gestionat, que volen assegurar que continuen controlant això, i la nostra tasca, que és de no socialitzar el que és públic, el que és de tots. En aquest sentit, portem uns 620 processos aproximadament de l'estat espanyol, processos judicials contra ajuntaments, consells comarcals, càrrecs electes, i s'ha de donar resposta doncs, cada dia amb passes fermes. Tenim l'exemple de la Montse a Berga, l'exemple del Joan a Vic, molts exemples de moltes persones doncs, que fent això, no arronsant-se, tirant-se endavant, és la manera doncs, que creiem l'única possible doncs, que podrem avançar. Públiques, diu que per una bona integració m'ha agafat un equip per agafar-me en algun lloc, no ho dic jo, sinó ho diu algú que teòricament ja...